La policia local de Sant Andreu de Llavaneres no rebrà una compensació econòmica per les anomenades microespecialitats, una proposta que pretenia regular les tasques extrapolicials que duen a terme els agents, com la tramitació de documents o les classes d'educació viària. Després que l'oposició en ple rebutgés la proposta per considerar-la discriminatòria cap a la resta de treballadors, l'alcalde assegura que es tractava d'una reivindicació dels representants sindicals del consistori. En virtut de la negociació i els acords que va haver-hi, nosaltres això ho vam explicar a l'oposició. Es va fer, fins i tot els delegats sindicals i l'inspector de policia van fer un vídeo explicant-ho. I ho van portar a aprovació al ple municipal. No es va aprovar, és una realitat, no s'ha aprovat, no passa res. Seguim com seguim fins ara. El que passa que la policia tenia unes expectatives de treball d'hores extraordinàries que això, doncs, tenen que funcionar com hem funcionat sempre. No, que és amb hores extres o retribucions complementàries. Davant la polèmica sorgida, els representants de la policia local de Llavaneres han rebutjat dur a terme les funcions extrapolicials de gaire social que fins ara estaven assumint. Tot i aquest revés, però, l'alcalde els demana que continuïn fent la seva feina amb la mateixa il·lusió. Jo crec que la meva funció ara com a alcalde és estar al costat de tot el personal, sobretot dels policies, que tinguin la mateixa il·lusió i ganes que han demostrat fins ara. I crec que com a bons professionals ho demostraran. I en nom de tota la corporació, que sàpiguen, encara que no s'hagi aprovat el projecte de microespecialitats, que tots estem en favor dels policies, a favor del personal de la casa i de la seguretat del nostre municipi. En tot cas, Graupera nega qualsevol discriminació positiva cap a la policia i afirma que a tots els treballadors de l'Ajuntament se'ls gratifiquen les hores extres, però que la policia local, pel caràcter de les seves tasques, són el col·lectiu que més en fa.